Bon vespre. Benvinguts, benvingudes a aquest acte organitzat per l'associació Joan Manent. És un acte molt especial, ja ho veureu, de seguida ho descobrireu, perquè diguem que avui venim a escoltar un instrument que per la majoria serà la primera vegada que soni. És aquest instrument que teniu, bé, exactament aquest no, oi? Que no és aquest d'aquí, Jordi Pinto. Bona tarda. Bona tarda. Bé, aquí hem portat una viola tenor de mostra perquè, a part de la que després sentireu, pugueu gaudir i observar com és aquest instrument tan curiós que fa gairebé 90 anys de vida. De seguida parlarem de l'instrument, però clar, abans de seguir, abans de continuar, l'hem d'escoltar i per això et demanaria als músics, a l'Emmanuel Balsa i en Daniel Blanc, que ens facin sonar ja, sense més dilació, aquest instrument. Així que quan vulgueu. La peça que interpretaran és el segon moviment del concert per viola i orquestra d'Enric Casadesí en la versió per viola, tenor i piano. Thank you.
Moltes gràcies, Emmanuel Balsa, professor de violoncel, barroc i viola de gamba al Departament de Música Antiga de l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya, i també moltes gràcies a Daniel Blanc, pianista i president de l'Associació Joan Manent. Avui venim a presentar un llibre que ha fet aquest senyor, en Jordi Pinto, i també un instrument, Jordi. Venim a presentar les dues coses, oi? Efectivament, presentem les dues coses. El llibre que ens explicarà la història d'aquest instrument que, tal com deia abans, fa 90 anys de vida i que ha estat moltes dècades desaparegut. Anem una mica a l'origen, perquè diguem, parlem de la viola tenor per Ramon, però no és la viola tenor de la primera viola tenor de la història. Correcte. La viola tenor per Ramon, o sigui, el senyor per Ramon es va inspirar amb la viola tenor d'Estradivari, que era la Medicea, que està actualment en un museu a... en un lloc d'Itàlia, I es va inspirar en aquest instrument, però va fer una variació molt important, que és donar-li cos, donar-li gruix. No hem de perdre de vista que Ramon per Ramon era violoncel·lista i es mirava les coses des d'un punt de vista molt particular. Per tant, diguem que el punt de referència és aquesta viola d'Estradivari. Exacte. El que passa que, si ens n'anem una mica més enrere, el que són la família de les violes, la família actual, el quartet actual, és violí, viola, violoncel, contrabaix. Antigament aquesta família era molt més extensa. Si ens n'anem en els segles XVI i XVII, els consorts que hi havia, doncs a la imatge podeu veure doncs, que hi havia moltíssimes més mides. La majoria són 8, és una família de 8. Altres les retallen, són 6, però la majoria són de 8. Per tant, diguem que quan apareix la família del violí desplaça la família de les violes de gamba. Van quedant obsoletes i va guanyant terreny l'instrument modern. Per tant, clar, la pregunta és com és que apareix la viola de tenor. En el fons és fruit d'una necessitat, no? Exacte, això va començar a l'any 1927 amb unes converses que van mantenir Antoni Nicolau, Pau Casals i Joan Lamot de Grignon, amb Ramon per Ramon, que deien no tenim violes per les nostres orquestes. Fins i tot es van fer algunes declaracions que avui dia serien políticament molt incorrectes, que deien que llavors les violes les tocaven els mals segons violins. Són coses que estaven en l'ambient. No hi havia prou gent i no les omplien. Llavors van proposar que el que és el concurs per Ramon, que es va començar a fer l'any 24 fins al 32, si en podien dedicar un a la viola per promoure, a veure si algú s'apuntava a tocar aquest instrument. Efectivament, l'any 1928, un any després d'aquestes converses, el Premi per Ramon es va dedicar a la viola, que normalment s'anava alternant violí, violoncel, violí, violoncel. Aquell any es va fer a la viola. Qui va guanyar va ser Josep Julibert, i que és molt curiós llegir les cròniques d'aquella època, no? Que es parla de que com pot ser que algú que toca la viola a palo seco sigui capaç de passar tantes hores estudiant un instrument tan àrid. O sigui, el concepte era bastant... Tenien mala fama, eh? Mala fama, que ho segueixen arrossegant moltes vegades, no? Però és el concepte que hi havia, no hi havia manera de trobar gent que la toqués. Fins i tot, fent recerca a la revista Strat de Londres, vaig trobar també que hi havia una persona que havia fet de jurat en un concurs i deia, hem d'anar molt al tanto amb la gent que toca la viola, no criticar-los perquè és que fan el que poden, no? Sobre, eh? Sobre això, no? Per tant, hi ha aquesta mancança, fan falta violistes. Fan falta violistes i llavors Ramon per Ramon se li ocorreix. O sigui, l'arrel, la base de l'ocurrència és que va començar a fer una sèrie entre l'any 1930 i 31 va fer una sèrie de 8 articles en la revista pròpia, que era el Musical Hermes de la Casa per Ramon. Va fer 8 articles monogràfics sobre Antoni Stradivari.
un sobre els violins, l'altre sobre les violes, l'altre sobre els violoncels, que si el vernís, que si el misteri, que si Cremona. Però el que és més curiós és que precisament quan parla de les violes li dona més importància a la tenor Medicea que a les poques que queden d'Estradivari. No? I allò li va encendre l'espurna de dir, potser si no venen del camp del violí que vinguin del camp del violoncel. No hem d'oblidar el que hem dit. Ramon Perramon era xelista. Per tant, aquella viola que havia fet Estradivari, la Medicea, té una versió moderna inspirada o promoguda per Perramon. Per tant, l'aportació de Ramon Perramon realment és una creació, perquè inspirada amb la Medicea li dona més gruix, la fina igual que la viola de braç, i la incorpora progressivament en el camp musical català. I la viola tenor aquesta de Perramon veu la llum per primera vegada l'any 32, donen per bo un prototip i que més endavant veurem que van fer bastantes variacions. A partir del primer prototip de l'any 32 es van anar construint diferents models, mesures, qualitats, fins a l'any 36, que la Guerra Civil va carregar això i moltes coses més. I en aquell període concret, del 32 al 36, quantes se'n fan? Es va fer la bestiesa de 55 unitats en 5 o 6 anys. A part que seguien mantenint la producció de violins, de violoncels, algun contrabaix, juntament amb les violes tenor. O sigui, hi havia una febre de construcció i hi havia una demanda. Fer 55 unitats en tan pocs anys vol dir que la demanda hi era. Perquè crec que és entre l'any 1915 i fins a l'esclat de la Guerra Civil, a Perramon s'hi feien instruments. Des d'abans del 15 s'havien fet, però no estaven ni etiquetats ni datats. No podem saber la xifra exacta. Però oficialment, des del 1915 fins al 48, que s'han construït aproximadament uns 250 instruments, hem de tenir en compte que d'aquests 250 instruments, 55 són violes tenor, i de tots 250 i amb tants anys, només 4 violes de braç. Déu-n'hi-do. I a més construïdes en un període tan concret, aquests 4 anys. Sí, 4-5 anys amb una intensitat molt alta. Per tant, era un instrument que anava destinat als violoncel·listes més que als violistes? Sí, correcte, perquè es toca amb una tècnica de violoncel, amb una pica molt llarga, com podeu comprovar, s'afina com la viola de braç, però es toca com un violoncel. Perquè de violoncel·listes n'hi havia, de violoncel·listes i de molt bons. I molts, però no hi havia manera de trobar prous violistes, que més endavant veurem que això es va prolongar molt més en el temps. Et sembla que parlem una mica de qui va tocar aquest instrument i com es va difondre? Entrem en aquesta part més dels intèrprets. Comencem per el mateix senyor Ramon Perramon, que ell era violoncel·lista, tenia una viola tenor pròpia que l'anava tocant de manera recurrent i que va ser el que va donar aquesta empenta amb la seva personalitat, coneixences i contactes, va començar a fer que això anés cada vegada fent un cercle més ampli i arribés a molta més gent. La següent imatge. Aquí tenim a Bernardino Gálvez Bellido, que va néixer a Andújar, però que va fer pràcticament tota la seva carrera musical aquí a Barcelona. Era el primer violoncel de l'orquestra Pau Casals, una persona d'un nivell altíssim i que de seguida es va identificar amb l'instrument i va ser el que el va popularitzar, el que el va passejar per tots els escenaris. El que el va presentar. El que el va presentar aquí a Barcelona a la Sala Mozart, i que va fer totes les presentacions per Espanya i per Europa. Clar, perquè estem parlant d'un instrument fet aquí, un instrument barceloní, totalment, que es difon i es presenta a capitals com París i potser Londres? Correcte, la presentació de París es va fer a l'École Normale, que era com lo més de lo més, fundada per Jacques Thibault i Alfred Cortot, i que poder fer la presentació en un lloc així és un somni. Després, no he trobat dades exactes ni concretes, però indicis de que es va fer algun tipus de presentació a Londres,
que diuen que van obtenir grans èxits, però no sé ni on es va fer ni com. Després també a Madrid es va fer la presentació a tres llocs diferents i bueno, aquí a Barcelona ja ho hem dit a la Sala Mozart, i a partir d'aquí, d'aquestes grans presentacions, es van fer ja cada vegada concerts a més llocs i amb diferents formacions. Aquest és un aspecte interessant, el tema de les formacions. Aquesta és una caricatura del mateix solista de l'orquestra Pau Casals. Casals és molt important també Casals en aquesta història. Casals és molt important perquè de seguida també es va identificar amb l'instrument, recolzant molt a Ramon Perramon amb el seu nom, però no va posar-se dalt d'un escenari amb una viola tenor perquè ell tenia una agenda tremenda amb el violoncel, concerts per tot arreu del món, però sempre Perramon va poder comptar amb ell. En tenia una, de fet, oi? En tenia una i que es conserva perfectament al Museu Pau Casals del Vendrell. Uh-huh. Pau Casals i Antoni Nicolau són qui els músics que es van queixar a Ramon Perramon d'aquesta mancança, oi? De Exacte, violes sí, a les orquestres. I aquest personatge? Aquest personatge és una persona molt, molt entranyable que realment també va popularitzar moltíssim la viola tenor. Perdoneu. És Conrad Giralt, Conrad, no? Conrad Giralt. Sí. Va guanyar un premi per Ramon, tenia un nivell molt alt, va estar tocant amb diferents formacions i de seguida es va identificar amb la viola tenor i en va arribar a adquirir fins a 3 unitats, una de les quals l'hem pogut catalogar gràcies al luthier David Beguer, que és l'actual propietari, i va fer moltíssims concerts, fins i tot ell havia fet, era compositor a més, havia fet composicions pròpies i que les havia arribat a tocar públicament. Va arribar a enregistrar. Va arribar a enregistrar una peça per viola, tenor i piano i es va retransmetre per Ràdio Associació de Catalunya. Però no tenim registre, oi? Malauradament, quan les tropes franquistes van entrar a Barcelona, doncs de manera sistemàtica van anar arrasant, vaig contactar amb la Ràdio Associació i em van dir, mira, malauradament no hi ha res. Llàstima, eh? Hauria estat molt bé sentir una interpretació d'aquella època. Aquesta imatge és molt... Aquesta imatge és molt interessant, sí, perquè molt simbòlica, aquí trobem la viola tenor en formació de quartet, que la toca el mateix Conrad Giralt. Després tenim la violinista Pepita Dieguez, que jo la vaig conèixer quan jo era molt jove i ella molt gran. També vaig arribar a conèixer amb en Conrad Giralt. L'altra violinista és Aleix Rossell i la violoncel·lista és Encarnació Vives, que em sembla recordar que també la vaig conèixer. Deies que no era un instrument només per tocar com a solista, sinó que podia formar part de conjunts molt diversos. Aquest és un exemple. Aquest és un exemple. Els primers recitals que va fer Gálvez Bellido era viola, tenor i piano, però de manera progressiva es van anar ampliar el ventall de possibilitats i trobem trios de piano, violí i viola tenor, podem trobar trios de viola tenor, clarinet i piano, tenim aquesta formació de quartet i després més endavant la viola tenor entra ja a la formació de petita orquestra. Anem al següent solista, la següent solista en aquest cas. Aquí tenim a Lucette Lafitte. Era una viola gambista francesa que es va casar amb Màrius Casadesús, que Màrius era germà d'Henri, que és el compositor d'aquesta primera peça que hem sentit ara. Màrius li va regalar una viola tenor a la seva esposa, a Lucette, que la va estar tocant fins la seva prematura mort a l'any 48. I aquí va passar una cosa molt curiosa que hem trobat a la correspondència entre Ramon Perramon i Pau Casals, que Ramon Perramon es lamenta, diu Lucette Lafitte ha mort i Casadesús no se li ocorreix una altra cosa que agafar la viola i donar-la, fer-ne donació al Museu de Música de París. Quina llàstima, aquests instruments han de tocar. I li va saber greu que acabés en un museu. Hi ha un concert de viola, tenor i orquestra. Bé, de fet és com un poema simfònic. És un oi? Poema simfònic que va composar el mateix Casadesús per la seva dona i és un poema simfònic que es titula Barcelona i té 3 parts: sardana, cançó catalana i rambles.
I aquesta peça es va estrenar a París, la van tocar, però uns dies abans, ella amb el seu marit i algú més que no sé qui és, van tocar un trio de Mozart a Ràdio París. O sigui que també es va retransmetre. Lamentablement també les emissions de Ràdio París estan perdudes perquè bueno, la Guerra Mundial pues, també va comportar això. La següent imatge és... Aquesta imatge és recent, fa no? 24 hores que m'ha arribat, que li haig d'agrair molt al Daniel Blanc, l'orquestra clàssica femenina d'Isabel de la Calle, que van tenir una època daurada durant molts anys i que van continuar tocant fins no fa gaires dècades amb diferents formacions, però concretament aquesta podem veure que segurament és la Pilar Pérez Malla agafant una viola tenor. Que bo. Això ha sigut una sorpresa increïble, que si l'haguéssim tingut uns mesos abans hagués entrat en el llibre segur. Perquè a més això, estem parlant dels anys 40, crec que això és l'any 43. L'any 43, exacte. Per tant, l'instrument va seguir tenint vida independentment de que es deixés de fer. Eh? Exacte. I aquí tenim el resum d'aquests personatges. Aquí tenim tots aquests personatges que hem pogut més o menys seguir una mica la seva trajectòria, però tampoc hem pogut aprofundir molt, per exemple, de Conrad Giralt, no he trobat moltes coses. He pogut parlar amb persones que l'havien arribat a conèixer de gran, però no hi ha massa informació. I ens hem deixat pel camí a Bonaventura Casalins, del qual no tinc ni informació ni fotografies. Però sí que em consta que era un gran violoncel·lista, que també havia participat en diferents formacions i que n'havia adquirit una. Aturem aquí una mica la història d'aquest instrument per sentir, per escoltar més música. En aquest cas, el que us proposem és música de Joan Lamote de Grignon, concretament la peça Reverie per a violoncel i piano, un homenatge a Robert Schumann que podrem escoltar en versió d'Emmanuel Balsa i Daniel Blanc, així que quan vulgueu. Thank you.
comença escrita l'any 1901, originàriament composta per a violoncel i piano, Reverie, homenatge a Robert Schumann. Avancem en aquest recorregut, aquest recordatori de la història de la viola tenor per Ramon, i ara entraríem una mica en l'àmbit de com es va intentar difondre aquest instrument i que arribés a quan més lluny millor, no? Sí, de manera molt sistemàtica, Ramon per Ramon va començar a fer publicitat, va crear com una mena de prospecte, un fullet de 8 pàgines, que és això que estem veient, que hi ha 3 edicions. L'edició en català es va publicar directament a la Revista Musical Catalana i després amb el temps m'han anat arribant aquests que estem veient aquí a les imatges, que és la versió castellana i anglesa. 8 pàgines. Són 8 pàgines amb explicacions, cantant les excel·lències de l'instrument, amb la favorable opinió de Pau Casals, i bueno, què havia de dir, que és un instrument fantàstic. Però aquesta difusió va arribar a una revista de prestigi com d'Estrat. Sí, va voler anar més enllà i llavors es va posar en contacte amb la revista Estrat, que va fer una campanya bastant llarga de publicitat entre l'any 33 i el 36, a base de fer diferents anuncis, el primer dels quals és aquest que estem veient, que és un anunci d'una columna de mitja pàgina que es va passar de frenada perquè va posar moltes explicacions i a més molt confuses, escrites en un anglès bastant macarrònic, allà no el van entendre, li demanaven explicacions, al final es va atabalar i va tirar pel dret. Va fer un parell d'anuncis així i llavors va arribar a la conclusió de posar com menys coses millor. Menys és més, oi? Correcte. I llavors va fer aquests petits anuncis que eren molt més visualment més fàcils d'entendre i sense aquestes coses que ja dic que ni allà el van entendre l'anglès del senyor per Ramon. Ara no fa gaire, crec que has fet un article precisament sobre aquest instrument en versió actual, diguem-ne, per a Estrat, que segueix vigent, sí. I explicaves que no se'n recordaven que hi havia aquesta història. Ells l'havien oblidat i va ser una sorpresa. Jo col·laboro de manera recurrent amb la revista Estrat perquè em tenen com a referent d'anar publicant almenys un cop a l'any sobre algun instrument construït a Catalunya o a Espanya, i vaig pensar, ja que estem amb això de la viola tenor, doncs ara toca parlar de la viola construïda per al meu tiet avi, el tiet Jacint Pinto. I va ser una sorpresa, ells ho van redescobrir. Els hi va interessar, està clar. Els hi va agradar molt, els hi va interessar, els hi hem enviat un llibre perquè facin la revisió, però bueno, els hi arriben tantes coses que de moment no l'han publicat. Perquè el llibre que estem presentant avui té la versió catalana i la versió anglesa. Hi ha una versió catalana i una versió anglesa, exacta, per poder-ho difondre molt millor. Aquesta imatge és de l'Acadèmia Marshall o Marshall, oi? Sí, és un anunci que va aparèixer en una revista de l'època, amb el qual podem veure que donaven classes de piano, violí, violoncel, entre moltes altres coses, però posa classes especials de viola tenor per Ramon. Els vaig anar a trobar a veure si sabien qui donava classes de violoncel o de viola tenor en aquella època i no ho van poder aclarir. Per tant, s'ensenyava l'instrument. L'instrument es va anar introduint de mica en mica a diferents escoles i acadèmies de l'època. Per exemple, com hem vist, l'Acadèmia Marshall, l'Acadèmia Henault, Acadèmia Ardèvol, Institut Musical Casals, que portava la família Casals. I després també he trobat que es podia aprendre a tocar a l'Escola Municipal de Música si es demanava. O sigui, havies de fer la petició, no sé qui donava classes de violoncel llavors. I a Madrid, en el Conservatori de Madrid, donava classes de violoncel Juan Antonio Ruiz Casó, que també donava classes de viola tenor allà. Hi havia mètode per aprendre a tocar l'instrument? Això ha sigut una de les sorpreses que he trobat molt recentment arrel de la correspondència entre Ramon per Ramon i Pau Casals, que Ramon per Ramon li diu, li faig arribar el mètode que he fet basant-me en el mètode de vostè i d'Àlex Anian. És un mètode que vull que vostè revisi i que em digui alguna cosa. No he trobat la resposta, no he trobat el mètode. O sigui, es va arribar a fer el mètode, però no he trobat cap exemplar ni en sé res més. Què va passar amb la viola tenor? Després de l'esclat de la Guerra Civil, has dit un període molt concret.
Aquí el que va passar és que, lògicament, la Guerra Civil va trencar qualsevol activitat de la societat. Ramon Perramon va marxar a l'exili, Casals va marxar a l'exili, i des de l'exili de Roma, moltes cartes de Ramon Perramon a Pau Casals lamentant-se de la situació. A Barcelona no tenen feina, a Barcelona no arriben fustes, no tenim encàrrecs, això se'n va avall, la producció s'atura i a partir d'aquí cada vegada es van espaiant més la correspondència i arriba un moment que ja entens que allò ja no poden seguir construint. De fet, es van construir 55 violes tenor, però tinc part de les 56, que va quedar amb un motllo, amb una paret, i no la van acabar. Perquè aquest instrument, tu fa temps que ets director de Casa Perramon, era present, diguem que n'hi ha alguna ja físicament? Sí, físicament hem tingut dues durant molts anys, però allà estaven, una amb una vitrina que no li feien gaire cas i l'altra absolutament desmuntada al fons del taller. Però sabies que era una viola tenor? Sabia que era la viola tenor Perramon, però fins no fa gaires anys no se m'ha ocorregut pensar què és això, d'on ve, i a base d'anar buscant, ha sortit tanta informació que ha donat per fer aquest llibre. Aturem aquí una altra vegada el relat, escoltem més música. En aquest cas la proposta és de Ricard Lamote Grignon, el fill de Joan Lamote Grignon, un scherzino per a viola i piano. Així que quan vulgueu, Emmanuel, Daniel...
La música de Ricard Lamotte de Grignon, l'Esquerzino, per a viola i piano, en aquesta versió per a viola, tenor i piano. Clar, hem anat parlant de Ramon per Ramon, però ell no era luthier, ell no va fer aquest instrument. No? Clar, ell era l'amo, ell el que es dedicava doncs, era a parlar amb els seus amics, amb els músics, fer música pel seu compte i promocionar els instruments. Qui realment construïa els instruments en el taller de la casa per Ramon era un equip de fins a 4 persones, encapçalat per Jacint Pinto, que era el meu tietavi, que va estar durant molts anys construint instruments. Consten a la base de dades que ell va fer una gran majoria de les violes tenor, juntament amb en Felip Alcalde, que va treballar amb nosaltres moltíssims anys. Aquest senyor va morir amb 90 molts anys i realment era una persona encantadora, molt agradable de treballar amb ell, tenia un gran sentit de l'humor i era un grandíssim artesà que no només va formar el meu pare, sinó a part de l'equip actual de la Casa per Ramon també. Aquí tenim una fotografia de l'època que és una mica estranya i sorprenent alhora. Tenim a la dreta de tot el tiet Jacint Pinto, després Felip Alcalde i els altres dos luthiers. Només sabem que un dels dos es deia Josep i l'altre no sabem ni el nom. Això ha passat perquè de tota la història de la Casa per Ramon, que estem parlant de 126 anys, hem passat de tot, hem canviat de lloc 2 vegades. Ramon per Ramon, quan es va jubilar, es va emportar molta documentació, moltes coses s'han perdut. Ell ha intentat buscar el llegat de Ramon per Ramon, però ha arribat a un punt de no retorn i no hi ha manera de trobar res. Llàstima. Això també és molt curiós, Jordi, perquè clar, no hi havia un model de viola tenor, no hi havia una sola mida, un sol tipus d'instrument. Això que em dèiem abans, nosaltres hem conviscut a la Casa per Ramon amb 2 violes tenor diferents durant molts anys i és el que coneixíem. Fa cosa de màxim 10 anys, no abans, em va arribar a les mans aquesta llista de preus que va ser absolutament sorprenent. Parla de fins a 7 qualitats diferents amb les variacions que es puguin fer amb les qualitats de la fusta, la qualitat del treball, amb els acabats, sempre fets de manera artesanal, però com podem veure, per exemple, posa el model número 1, hecha enteramente hecha a mano con montura de ébano. El model bàsic. Model bàsic. Els filets no eren incrustats, els filets que hi ha al voltant, sinó que estaven marcats amb un roset al voltant. Era la gamma més baixa. 300 pessetes. 300 pessetes de l'època. A mesura que anem buscant models superiors, hi van incorporant diferents acabats. Els models més bàsics es feien amb fusta de sicòmor, que era més econòmica, i els models de gamma alta es feien amb fusta d'auró. Auró o blada, es pot dir de les dues maneres. I a partir d'aquí anaven incorporant acabats. El model número 2 ja li feien filetejat incrustat, no era marcat. Després la qualitat del vernís també cada vegada era més bona, la qualitat de les fustes, fins a arribar a models de la gamma més alta, com és aquesta que hem posat aquí de mostra, que és amb una fusta d'auró espectacular, amb un vernís molt transparent, és la gamma més alta. La de 1.500 pessetes. Correcte. A més de les variacions que pugui haver amb les qualitats i les fustes, 7 de diferents, una altra sorpresa ha sigut saber que hi havia fins a 3 mides de violes tenor, que jo ho desconeixia fa unes quantes dècades, però fa poc ho he descobert. Hi ha 3 models de viola tenor, una de més petita de 50 centímetres de caixa, un model intermig de 53 i la mida més gran de 55, o sigui que entre les 3 mides i les 7 qualitats aquí es poden fer violes tenor a la carta. Déu-n'hi-do. Aquesta de quina mida seria? Aquesta és la mida entremig, aquesta és de 53. Uh-huh. I la que toca l'Emmanuel? És la mida gran, em sembla. És la 50, gran. La de 55, sí. Uh-huh. En aquí no sé si es podrà veure gaire, perquè la qualitat es perd una mica. A l'esquerra tenim la de la gamma més baixa, amb el filet marcat, sense incrustar, i amb una fusta a la tapa, que no és ni d'avet, és fusta de pi senzill, amb una veta molt ampla i fins i tot els detalls constructius no estan tan cuidats. El model de la dreta és una de les gammes de la gamma alta amb una fusta, a l'etapa de fusta d'avet molt selecta, amb una veta molt ben triada
i el fons és amb una fusta d'auró cuidadíssima. Tu has anat resseguint la pista de tots aquests instruments, d'aquestes 55, quantes en tens localitzades? Doncs al final n'he localitzat gairebé la meitat, que déu-n'hi-do, les altres no sé on són. I on paren? Per exemple, aquí a Barcelona en tenim un al Museu de Música, hi ha el Museu Pau Casals del Vendrell, n'hi ha un al Conservatori de Terrassa, que no sé com hi ha arribat, ni ens sembla que ells tampoc. Aquestes coses passen. Passen. N'hi ha una que, segons el nostre registre, es va fer i es va vendre directament a l'Escolania de Montserrat i encara hi és. Ara actualment està en condicions de ser tocada. Hi ha la que hem dit del Museu de Música de París, que era la de l'Osset Lafitte. N'hi ha una que fins no fa gaire estava rondant per Anglaterra i l'ha comprat un museu d'instruments de música de Dublín. N'hi ha 7 a Estats Units i n'hi ha 3 a Mèxic, a part de les que hi ha aquí a Catalunya amb mans privades. Tu vas seguint la pista de tots aquests instruments? He anat resseguint la pista. L'última que he sabut és aquesta de la Pilar Pérez Malla, que no fa gaire en va venir algun dels seus descendents per preguntar què era això. No? Uh-huh. Aquesta imatge que estem veient ens ensenya sobretot la que es veu de perfil, el gruix, no?, de la caixa de ressonància. Exacte. Aquesta és la presentació típica que es fa amb els llibres de loteria, fotografies perfectament frontals per evitar la deformació i les mides generals que s'acostumen a donar dels instruments perquè qui ho llegeixi sàpiga exactament com catalogar-ho això. I exactament això que dius, la vista de perfil, en aquí veiem que això recorda més un violoncel que una viola, a diferència de la viola Medicea Stradivariana, que és estreta com una viola de braç, tot i que fa 47,5 de caixa, que és una bestiesa, això no hi ha qui ho toqui. Aquí tenim algun d'aquests models, aquest concretament, perquè l'has triat? Aquest concretament és aquesta d'aquí. Uh-huh. Es va vendre l'any 1936, precisament amb aquest senyor, Hector Sutherland, i que des de llavors fins fa 3 anys ha estat a Anglaterra amb diferents mans, li he pogut seguir la pista a tots, fins que la vaig trobar que s'havia subhastat fa pocs anys, se'm va despistar la subhasta, em van fer una mala jugada perquè vaig apostar per ella i la vaig guanyar, però la van retirar misteriosament i va desaparèixer i em van dir no, l'hem tornat a subhastar. Caram. Va ser una jugada una mica lletja. Va parar amb una botiga d'Anglaterra, els vaig contactar, no estaven gaire receptius i al cap de 2 o 3 anys els vaig tornar a contactar i els hi vaig dir: veig que encara la teniu, poseu-m'ho fàcil, fem que torni a la seva terra. Vam pactar un preu i la vam importar i aquí la tenim. Que bé. Aquí tenim alguna imatge més? Sí, és d'aquesta mateixa viola. Aquesta tenor, és aquesta mateixa viola, que la podem veure des de diferents angles i que realment està molt ben feta, és un treball molt elegant, molt pulcre. És la gamma més alta, el número 7, com hem dit abans. Molt bé, doncs estem arribant al final d'aquesta part de l'acte, que és la història d'aquesta viola tenor per Ramon. Això és el punt i final, és el punt i seguit. El llibre és per difondre l'instrument, una mica, Jordi? Que... A veure, és per difondre l'instrument, però sobretot perquè no es perdi de vista què és i què ha sigut i què ha representat. Per mi ha sigut un descobriment veure com aquest instrument de mica en mica anava guanyant terreny, no només dalt dels escenaris, perquè hem parlat de París, hem parlat de Madrid, però també aquí a Catalunya veies que ara Mataró, ara Vilafranca, ara Granollers, i veies que anava guanyant terreny. Després també, sobretot, no només recuperar la memòria de l'instrument, sinó de qui van ser els intèrprets, qui la va popularitzar, a on va arribar, i realment ara entens molt la... O sigui, què pretenia Ramon per Ramon amb allò. Això està molt bé, el context, no? Tot allò que envolta un instrument. Tot el que l'envolta, perquè realment les composicions realment ha sigut una sorpresa. Resseguien a les hemeroteques, que això també ha sigut una eina molt efectiva, no? A les hemeroteques online, l'arxiu de revistes catalanes antigues ha sigut una font d'informació molt important, i veure diferents concerts, diferents formacions, què tocaven a cada concert. Algunes de les peces de l'època són les que estem sentint avui i realment és que posa la pell de gallina, això.
Clar, hem estat parlant, dialogant, en Jordi Pinto i jo mateix, i jo penso que aquí falta algú més, que és l'Emmanuel Balsa, qui és qui ha tocat l'instrument. Llavors jo ara li demanaria a l'Emmanuel que ens expliqui una mica la seva experiència. Quant de temps fa que té aquest instrument? Clar, no és el mateix, no és lo mismo, Emmanuel, un cello que una viola tenor. ¿Es difícil la adaptación, el cambio? Yo diría que es a la vez difícil y fácil. Fácil porque es un cello, es un pequeño cello, se puede tocar como un violonchelo, es la misma posición de las manos y es la misma digitación que un violonchelo. Entonces nos podemos adaptar bastante rápidamente al instrumento. Pero lo difícil es que es un sonido mucho más alto. Y cuando tocamos un instrumento, siempre tenemos una voz interior, ¿no? Es el canto interior del músico. Tenemos que imaginar el sonido del instrumento. Y con ese instrumento se tiene que tener otra voz interior y imaginar también otro sonido. Y la dificultad también con este instrumento es que no tenemos referencia, porque no lo hemos escuchado nunca. Entonces hay que crear un sonido desde la nada, que podemos pensar en la viola, claro, pero la viola de braccio, pero es otro instrumento. Es apasionante, ¿no? Sí, sí, sí. Es muy divertido y es muy interesante. ¿Cuánto tiempo has tenido la viola tenor? ¿Cuánto tiempo practicando? Bueno, unos meses, como 2 o 3 meses. ¿Cuándo me la pasaste, Jordi? Entre febrero y marzo, quizá, sí, o enero, sí. Febrero, sí, sí. Sí, sí. Sí, 3 meses, sí. Entonces no mucho tiempo y también que estaba tocando también el cello normal y también instrumentos antiguos como la viola da gamba. Y bueno, sí. Es... Y en medio, ¿no? Sí, tiempo, sí, para poder practicar. Mucho cambio, sí, sí. Bueno, yo como músico barroco estoy acostumbrado a cambiar de instrumento. Y como lo hemos visto en la pantalla, las violas de gambas que existen en varios tamaños. Y sí, tenemos la costumbre de cambiar de tesitura. En ese sentido és i més fàcil. I això ajuda, sí. Claro. Volia aprofitar també per preguntar-li al Daniel, tu vens de fa poc tocar, fer un recital amb un violoncel. Ara has fet aquesta audició amb una viola tenor. Una mica, com es viu les diferències entre l'un i l'altre? Bé, realment molt diferent, perquè és que el problema és que visualment veus un cellista, però en canvi no sents un cello, un violoncel. Aleshores, clar, es fa difícil perquè no concorda el que veus amb el que sents. I em va costar, perquè al principi és com que semblava que intentàvem treure el so del violoncel i fins al final que vam comprendre que no havíem de treure el so del violoncel sinó pensar més en la viola i partir de la viola. Perquè si tanquem els ulls sentim més una viola que un violoncel. El que passa és que té unes característiques de potser major volum en certs moments i de més profunditat, sobretot amb els greus, no? I que en els certs moments pot recordar el so del violoncel, però no, hauríem de pensar que és una viola, no? Projectada d'una forma diferent, no? A nivell sonor. En tot cas és una experiència, oi? Sens dubte, una experiència única i que de seguida que ens ho va proposar el Jordi vam de seguida dir que sí, perquè des de l'Associació Joan Manent ens agrada recolzar aquest tipus d'iniciatives molt originals i alhora molt importants, no?, per conèixer el nostre passat en tots els sentits. Doncs ara el que m'agradaria és proposar-vos que ens oferiu una altra audició, en aquest cas música de Xostakóvitx, és concretament l'Impromptu opus 33, una peça original per a viola i piano que nosaltres sentirem en aquesta versió de viola, tenor i piano. Endavant. Thank you.
Bé, i ara és el vostre moment. Si teniu algun dubte, alguna pregunta relacionada amb aquesta presentació, amb l'instrument, teniu aquí en Jordi, l'Emmanuel, el Daniel, a la vostra disposició per resoldre qualsevol qüestió en relació a aquesta meravella que és la viola tenor. Així que, sense por, aixequeu el braç i us acostaran un micròfon. Està tot clar? Ah, ja, ja al final. Ara us acosten de seguida al micròfon. Mentrestant aneu-vos pensant coses, eh? A mi m'agradaria, si em poguéssiu explicar la diferència entre l'antiga viola de gamba, per dir-ho així, no? com antecedent, i la viola tenor, tant del punt de vista constructiu com del punt de vista del so, de les característiques. Des del punt de vista de so, qui millor ho pot dir és l'Emmanuel. Des del punt de vista constructiu, són instruments molt diferents, en el sentit de que la viola tenor per Ramon està feta a estètica i perquè tingui una conjunció amb el que és el quartet actual. Són quatre cordes, les violes de gamba normalment són sis cordes i amb trastes de tripa per fer les posicions, cosa que amb el quartet actual no tenim trastes. A nivell de so, jo crec que qui ho ha de dir és l'Emmanuel. Sí, al nivel del sonido es totalmente diferente porque la viola de gamba, por el hecho de tener trastes, el sonido no lo hace el dedo, sino el traste. Y es más como una guitarra que tiene mucha resonancia y es un instrumento mucho más suave de una manera. Y también que la afinación es totalmente distinta, que no es por quintas, sino por cuartas con una tercera. Y lo hace un instrumento un poco más armónico y menos melódico. Molt bé. Alguna altra pregunta? Allà hi ha un parell de mans. En primer lloc, enhorabona pel llibre, la recerca. Moltes gràcies. I per l'acte d'avui, que és molt maco. Faré una pregunta que pot ser una bestiesa, però a l'època un invent així es patentava? No hi havia el perill que un altre taller també el pispés? Està patentat. Va patentar Ramon per Ramon per Espanya i l'estranger, per la resta del món. Ho va patentar, sí, sí. Gràcies també per aquest meravellós acte. M'ha quedat un dubte si la viola tenor va néixer amb vocació d'instrument solista o formant part d'un quartet, o bé si es va arribar a incorporar viola tenor amb orquestres simfòniques en comptes de violes de braç. Senzillament això. Gràcies. La intenció de Ramon per Ramon no la podem saber, però sí que podem veure és el registre que ha anat quedant a les hemeroteques dels concerts que es anaven fent. Al començament, pràcticament al començament, era viola, tenor i piano, petits recitals. De mica en mica es va anar incorporant amb trios i quartets. Després també trobem que es va arribar a incorporar amb petites formacions, amb orquestes. Després també, que no ha donat temps de parlar-ne, dintre de la correspondència entre Ramon per Ramon i Pau Casals, quan estan a l'exili i veu que tot això s'està desmuntant, Ramon per Ramon fa referència a que rep dues comandes diferents d'orquestes importants de París que la volen incorporar com un instrument més a dins. Però a partir d'aquí, entre que es perd una mica la informació i que tampoc tenim totes les preguntes i respostes, s'intueix que no va acabar bé, perquè o no van arribar les violes tenor o van arribar i no les van pagar. Va haver-hi algun tipus de malentès que no he arribat a aclarir, però sí que les volien incorporar a les orquestes.
sigui, la idea era que l'instrument anés creixent i s'anés incorporant a la vida musical com un instrument més d'orquestra. Alguna altra pregunta? Aquí hi ha una mà aixecada. Malgrat que estigui patentat, es coneix si hi ha algun altre lloc al món que intentin fer un instrument semblant? A veure, semblant del tot com aquest, no, però és que hi ha 40.000 variacions sobre la viola. De fet, el violí i el violoncel estan molt acotats, les variacions són mínimes. Estem parlant de pocs mil·límetres, el que és un violí o un violoncel actual. La viola mai ha arribat a un punt que tothom digui això. Avui dia ens trobem que quan ve gent a provar violes, i això ho poden dir molts lutiers que estan aquí en aquesta sala, tothom vol una viola que soni com les grans però que sigui còmoda com les petites. És un peix que es mossega la cua. És així. No hi ha manera de resoldre aquesta equació. És un instrument mal resolt. I a part de la viola tenor i dels precedents històrics que hem pogut parlar, com la viola medicea, o alguns i fins i tot anteriors a Stradivari fets per la família Amati, ens trobem que a finals del XIX i començaments del XX no es va parar de fer invents per veure si allò pues, arribava a un punt. No? En algun moment de la recerca vaig trobar que algú deia que... A veure si trobo la referència... Bueno, venien a dir això, que era un instrument mal resolt. Fins i tot es van inventar una viola de gairebé 50 centímetres que s'havia de tocar així i que no va arribar enlloc. Fins i tot Johann Christian Hoffmann en va fer una que va interessar moltíssim a Wagner i que fins i tot se'n van fer uns quants exemplars per ser tocats a Bayreuth. Però tot això ha acabat sempre tot amb vitrines i arraconat perquè són instruments intocables. Una altra pregunta i encara una altra, molt bé. Hola, bona nit. Bé, primer volia agrair que heu escollit l'obra de Joan, jo sóc el net de Ricard Lamot i la de Ricard, i a més lliga bastant. No sé si segurament alguns d'aquí han estat presents que fa poc van fer una altra xerrada respecte a un instrument que es va inventar per completar la cobla. No sé si recordo bé, la tenora barítona era? Algú ha estat? La barítona. La barítona, sí. I és interessant que hagueu escollit la Mote Grignon perquè la veritat és que Joan va tenir una, en aquest sentit una vocació en, no només en introduir els instruments propis del nostre món, de la nostra cultura a nivell de l'orquestra, sinó de fer una recerca en tots nivells. No? Per exemple, va fer un curs sobre instrumentació per cobla i volia donar-li a tot el món de la cobla un nivell alt. No? I ens lliga molt amb tot això que ho he explicat i després aquest fet que en els anys 30, abans de la guerra, es pogués no només inventar això, sinó arribar a difondre, a vendre, tot això és un esforç brutal, que dona una idea per mi el que és aquells anys d'abans de la guerra, dels 30-36, d'una vivacitat cultural tremenda i de fins a quin punt, doncs, igual que ara estem innovant en tecnologia i en altres aspectes, però en aquell moment innovaven en buscar aquesta sonoritat perfecta perquè cada formació, o sigui que realment explica una època, no només un instrument, no? I hi ha altres experiències com això que hem comentat de la barítona en el món de la cobla i ho trobo doncs, és molt interessant per descriure una època, no? Tot això. Efectivament, l'època és fascinant. O sigui, a part de tota la informació de tipus organològic sobre l'instrument en concret, una de les coses que més m'ha enriquit és veure la vida musical de l'època, el nivell que hi havia, les ganes de fer coses, i realment és irrepetible aquella època. És brutal, i això que s'ha explicat, que començar la Guerra Civil, es va produir un trencament de moltíssimes coses, no? Que encara ara estem recuperant i que quan entres en algun dels aspectes com aquest t'adones de l'efervescència que hi havia i el que es va tallar. No? Sí, Realment, en aquest sentit, és
digna d'admiració la labor que està fent l'Associació Joan Manent de recuperar els intèrprets, el repertori, tot lo d'aquella època, i que a més amb algunes converses que hem tingut amb el Daniel, realment ens toca molt de prop perquè molts dels intèrprets d'aquella època varen ser músics que o havien guanyat un dels premis per Ramon o tocaven amb un instrument per Ramon. I entre la informació que estan divulgant ells i tot el que jo he anat trobant, realment te'n dones compte d'això, del nivell, les ganes i les possibilitats que hi havien i que es van perdre en poc temps. Hi havia una mà aixecada aquí davant, em sembla, també. Primer de tot, se sent? Sí. Primer de tot dir-vos que m'ha agradat moltíssim el so. Era, el trobava molt, molt suau, bueno, molt agradable. Després, quina diferència entre una viola i una viola tenor? I per últim, igual ho he explicat i se m'ha escapat, eh? No, dic si actualment hi ha alguna possibilitat de que s'incorpori aquest instrument a les orquestres? A veure, la primera pregunta, la viola de braç, o sigui, la diferència és aquesta, la viola de braç actual és la que s'agafa com un violí, és sensiblement més gran, amb una afinació diferent, però es toca recolzat i tocat d'aquesta manera. La viola tenor es toca amb una pica llarga i tècnica de violoncel. O sigui, la manera de tocar-los ja és diferent. El volum de l'instrument també, són dues coses molt, molt sensiblement diferents. Aquesta té una caixa molt més profunda, té més projecció. I pel que fa a la recuperació o incorporació, tant de bo. O sigui, una de les tasques de tota aquesta recerca, primer és veure què s'havia fet en el passat i segona, a veure si de mica en mica, entre uns i altres, tornem a recuperar aquest instrument que, amb algunes excepcions, ha portat gairebé 80-90 anys en l'oblit i en el silenci, i realment, jo és que sentint-ho com ho ha tocat l'Emmanuel amb en Daniel, realment és que em posa la pell de gallina veure que aquests instruments que jo he vist durant 45 anys en les parets de la casa per Ramon tornin a la vida i sonin com han sonat. Doncs, si us sembla bé, jo penso que podríem acabar aquest acte. Sí, una última pregunta? Vinga, que sigui l'última i així. Res, en principi enhorabona per la recerca, pel llibre i bueno, agrair-vos molt aquest acte, doncs, que és realment important de cara al coneixement de la nostra cultura, que sempre o en gran part ha estat obviada o amagada. No? Respecte a la viola, també m'ha sorprès molt el so que té, que és realment increïble, és especial, és una cosa que sí, evidentment mai l'havia sentit, i res, en aquest sentit doncs, estaria molt bé que això s'anés difonent. I les dues preguntes que us volia fer és si aquesta viola va néixer ja amb cordes metàl·liques o potser amb cordes de budell, o si es necessita, l'altra pregunta que voldria fer és si necessita un arc especial o és un arc de viola o és un arc de violoncel o com ho feu anar això. Gràcies. Pel que fa a les cordes ha sigut molt complicat trobar la combinació ideal perquè hem trobat sobres de l'època sense la corda dintre. El que sí que en una ocasió hem trobat que la corda primera era acer sol, cosa que ens ha facilitat molt poder-ho recuperar. La segona, a l'època, era corda de tripa sola i la tercera, quarta, tripa entorxada. El problema és no tenir unes mostres, no sabem com eren els gruixos originals i la proporció entre l'ànima de tripa i l'entorxat o el material de l'entorxat, si era plata, coure o alumini, no ho sabem. Per tant, el que hem fet ha sigut tirar pel dret i buscar cordes que existeixen en el mercat que fossin metàl·liques, ànima de metall amb entorxat de metall, que ens facilitessin que això pogués funcionar, perquè les proves que hem fet amb cordes de tripa
no ho hem acabat de trobar. La primera ha de ser necessàriament acer, la segona pot ser de tripa i l'hem trobat, però no hem trobat una corda tercera del gruix adequat que ens permeti tenir la tensió adequada. Les que hem trobat estan sobretensionades i no hi ha manera de poder executar notes amb aquella corda correctament. Vam fer una primera prova amb l'Emmanuel barrejant cordes de tripa, però al final hem fet marxa enrere i hem tornat a deixar totalment amb corda metàl·lica, amb un cordal modern amb tensors per poder afinar amb més precisió, i funciona. És la combinació que hem trobat. Pel que fa a l'arc, ha sigut bastant complicat i he hagut de fer moltíssimes investigacions, contactes amb músics, gent que tenia violes tenor, i al final un musicòleg d'Estats Units, de Portland, a Oregon, l'any 2004 em va escriure dient: tinc dues violes tenor, em pots explicar què és això? I es veu que les va trobar en una botiga, les va comprar. Aquest senyor és musicòleg que es dedica a tocar amb diferents formacions, i una de les formacions precisament és un octet a l'antiga. Toquen amb instruments moderns, però formació de 8 mides i afinacions diferents. De tota la gent que he contactat que tenia violes tenor, ell era l'únic que tenia un arc original de l'època dintre de l'estuig. Perquè aquí hem estat fent proves, he parlat amb músics i tothom em deia el mateix. L'arc de viola de braç, massa llarg, no pots tocar correctament. L'arc de violoncel, massa curt i massa pesat. I sort d'aquest senyor que li vaig dir: sisplau, mesuri'l i pesi'l i doni'm totes les dades que pugui. I al final, amb molta paciència, m'he anat recuperant. Hem arribat a la conclusió de que el pes, mida i proporció correspondria amb un arc de viola de braç de mida de 3/4. El pes és sensiblement inferior en el de la viola de braç també, i al final vam agafar, per qüestions econòmiques, vam encarregar 3 o 4 unitats a un taller d'Alemanya que ens ha permès recuperar com eren els arcs originals, un dels quals l'ha tocat aquest vespre l'Emmanuel. Molt interessant. Em sembla que volies fer uns agraïments també, oi, Jordi? Sí, volia, per acabar, fer una sèrie d'agraïments al Daniel Blanc i a l'Associació Joan Manent, que des del minut zero s'hi han implicat amb molt d'entusiasme, m'han recolzat molt. A l'Emmanuel, que també des del primer moment que va venir a la casa per Ramon i li vam posar una viola tenor a les mans, ens va deixar parats a tots, perquè està tan acostumat a tocar tants instruments que va afinar i va tocar i ens va deixar meravellats a tots. A tu també per l'ajuda i la presentació i la teva experiència en saber portar aquest tipus d'esdeveniments. Un plaer. Un agraïment molt especial a una persona que ha vingut de prou lluny avui, Stefano Pudu, que és el responsable i culpable de que el llibre tingui l'estètica, presentació i bon gust que té, i amb el que m'he entès de seguida també des del començament. Realment ha fet una feina meravellosa, ha fet un llibre que respira, no és feixuc, és molt fàcil de veure, i per mi és un 10 d'estètica. Després tot el personal que ens ha acollit aquí a la biblioteca i tots els col·leccionistes particulars que també m'han anat ajudant, David Beguer, que també està aquí present, la família Claverol, no sé si ha pogut venir algú, i també a la Núria Ballester del Museu Pau Casals per facilitar-me tota la documentació referent a la correspondència entre Ramon Parramon i Pau Casals. I moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. Bé, no sé vosaltres, però a mi m'agradaria tornar a escoltar la viola tenor, estem d'acord, no? Mestres?
Moltes gràcies, Emmanuel Balsa, Daniel Blanc, Jordi Pinto. Fins aquí aquest acte de presentació del llibre La viola tenor per Ramon. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència i bona nit. Gràcies.